28 emprenedors han intentat de fer conèixer el seu projecte i, per tant, han pres part, si més no a l'inici, tot i que al final ha quedat només una desena, que són els que aquesta tarda s'han valorat, per aquests premis Incitap. Al final es tracta d'incitar tant emprenedors com inversors a col·laborar plegats per aconseguir i executar aquestes idees, posar-les en pràctica i en el mercat, i que ajudin a millorar el food service en qualsevol dels seus àmbits, tant des d'un punt de vista de gestió, com de producció, com no de servei. Mena de clúster familiar que hem anat creixent des de bar de barri i hem acabat tinguent un restaurant en el que podem fer allò que de petits somiàvem poder fer quan ens miràvem aquest ofici. I aquesta és la història sobretot d'una família, una tercera generació, som nosaltres, d'una família dedicada a l'hostaleria que cada generació ha tingut el seu propi projecte. Nosaltres hem aconseguit fer el celler de Can Roca, la generació actual, diguéssim, i no sé la que ve darrere què farà. Esteu dient que no hi ha botifarra del Perol? No, s'ha acabat! Avui precisament... S'ha acabat la botifarra del Perol! Antes de morir que te pillen bien comido y servido. Vaig a menjar alguna cosa, ni que sigui les restes d'ahir. Hay que atreverse a ser grandes. Això és el que li dic jo al meu home. Atrévete a ser grande, que no puc resistir-me a una bona croqueta, li dic jo al meu home. Para nosotros es un reconocimiento y es un orgullo para todo el equipo, además un premio del clúster del food service. Al final nosotros trabajamos para revolucionar este sector, entonces para nosotros es un premio que nos enorgullece. Per nosaltres és un gran reconeixement a tot l'esforç de l'equip que portem temps lluitant amb aquest projecte. Supercontent que ens hagin donat aquest segon premi i doncs així ara disfrutar-ho amb aquest sopar excel·lent que ens espera. Para nosotros este premio significa un reconocimiento al trabajo que llevamos haciendo durante más de un año. Muy contentos, muy satisfechos, sobre todo porque los proyectos que había eran muy potentes, entonces pues todavía más contentos.